El blau simbolitza la sensibilització mundial per la diabetis. Des del 1991 s'ha fixat el 14 de novembre com el dia d'esta malaltia. La façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat esta setmana en commemoració del Dia Mundial de la Diabetis, afecció crònica que abasta més d'un 10% a tota la comunitat. Una malaltia relacionada amb els nivells de sucre que el cos pot absorbir i que gran part dels pacients encara no saben que la pateixen. Pues me lo descubrieron en una analítica de sangre rutinaria. Pues ahora 5 años y ahora tengo 63, 58, que era tener mucha calor, sed, eso, en eso sí que lo noté. Una sed tremenda, me bebo 3 litros de agua al día. Quan me se retirà la menstruació, als 50 anys, perquè me feren un anàlisi i me digueren tens indicis. I en poquet a poquet d'indicis i indicis anava pujant-me, anava a València. Tots els anys me feien un anàlisi general i tot això, però ara des de que ha vingut això ja no, ni me pesen, ni me miren, ni res. A banda dels orígens genètics i l'edat, una de les causes de la diabetis és la mala alimentació i el sedentarisme. Per això és important previndre la diabetis amb exercici i una dieta sana i tractar-lo amb la medicació. Pues nada, aparte de que me mando un tratamiento, hacer ejercicio, andar y va todos los días control, todos los días pinchacitos. Me donaven una llista i sobre la llista anava jo menjant, tio. Pues me donava pastilles, estigui en pastilletes, estigui molts anys, en pastilletes. Tot i així, qui ha dit que una persona diabètica no pot mai menjar dolços sense preocupar-se pel sucre? En esta botiga de la Pobla, Healthy Cakes elaboren, com diu el seu nom, tartes sanes, sense sucre, sense gluten i amb opció vegana. Carol és la repostera i va fundar este negoci fa vora 3 anys. Cada dia elabora comandes al 50-50, per a particulars i per a restauració, conegut com a Canal Horeca, sobretot per a negocis del Camp de Túria. Y empezamos solo con el sin gluten, pero poco a poco pues empieza a llegar gente y hay muchos problemas, intolerancia a la lactosa, al huevo, sin azúcar, y poco a poco pues hemos ido incorporando productos para dar servicio a todo el que se pueda. La botiga està localitzada prop del poliesportiu i treballa principalment amb comandes en línia. Amb la major conscienciació de malalties i intoleràncies com la diabetis, la celiaquia o les diverses al·lèrgies, este tipus de reposteria saludable va en augment. Está el diabético, luego las personas también sin fructosa y diabético, que eso es bastante más complicado, pero también damos servicio. Y luego también el que no quiera azúcares refinados, que también hacemos bajo encargo productos que con azúcares que no estén procesados, como el dátil, la panela y todo. Pero sí que tenemos una gama específica para diabéticos, que hay bastante demanda también. Carol assegura que el 50% de comandes de particulars, un 5%, en són per a gent amb problemes de diabetis. Bé, diabètico hay menos cantidad. Yo creo que igual porque están tan acostumbradas a no encontrar nada que ya muchas veces ni se preocupan en buscar o pensar, oh, hay algo. Carol va crear Healthy Cakes després de treballar com a dissenyador industrial. Va fer de l'afició una professió. Y tenía tiempo y por hobby empecé a estudiar la pastelería. Y luego después me llegó la celiaquía y ya fue como, ostras, era el destino que quería que acabara dedicándome a esto. Entonces al final pues sí que tengo un FP superior de pastelería, estudié en el gremio aquí en Valencia y luego he hecho también 2 másters y ha sido todo, o sea, prueba y error. La seua afició a la repostería y la seua intolerancia al gluten van fer que oferirà un servici que ara podria servir també per a eixe 14% de valencians i valencianes amb diabetis.